Hola amics, estem a ple hivern i precisament és el moment de pensar en l'època de nidificació. És l'època en la que hem de penjar caixes niu. I per què ho hem de fer en aquesta època? De fet, ja ho hauríem d'haver fet a octubre-novembre. Doncs perquè els ocells necessiten adaptar-se a aquesta cavitat nova que els hi apareix en el seu hàbitat. Han d'anar a inspeccionar-la, han de mirar que ja no hi ha cap perill i a la primavera decidir-se a criar. Necessiten aquest temps d'adaptació. Moltes vegades fins i tot necessiten un any o fins i tot 2 anys per aprendre que hi ha aquests nous llocs per nidificar. Així que si pengeu caixes niu no us desespereu perquè triguin a ocupar-les. Però en qualsevol cas tindreu més probabilitat si ho feu ara en aquesta època o fins i tot abans que no si us espereu en el moment que voleu precisament que criïn els ocells. Moltes vegades em pregunten a on penjar la caixa niu. Bé, la caixa hauria d'estar penjada en una branca el més horitzontal possible, on quedi fixa, on no pugui desplaçar-se dintre de la branca, és a dir, que això no pugui baixar a un lloc diferent d'on l'hem posat, i que tingui una mica d'espai obert davant. Pot quedar coberta per les fulles i el brancam de l'arbre, però que no estiguin tocant a l'entrada mateix, perquè si no els ocells ho interpreten com un lloc on els hi podria entrar fàcilment un depredador, que no cal que sigui res de l'altre món, pot ser senzillament un esquirol o algun liró o algun altre rosegador. Per tant, necessitaran espai lliure davant. Un altre consell que us puc donar és que feu-ho fàcil. No pengeu la caixa extraordinàriament alta, que cada vegada que l'hàgiu de mirar doncs, sigui una gran moguda, agafar escales, etc. El més pràctic és això que tinc jo aquí, que és un pal, de fet és una canya a pescar del tipus de les que fem servir també per anellament, un pal telescòpic, en el que al final li he lligat d'una forma així no gaire sofisticada, amb cinta aïllant, un ganxo d'aquests de penjar-robes que pots trobar en els xinos, per tant, bastant fàcil. A partir d'això, doncs agafarem aquesta caixa, la penjarem pel ganxo aquest i ens anirem a una branca que tingui aquestes característiques que us estava dient, com per exemple aquest pi, que ja té unes branques seques a baix que semblen preparades per acceptar una caixa niu. Fàcilment. I ja la tenim.